Vale, doncs som la Clàudia i el Pep. El pis aquest el tinc des del 2020, que vaig estar un parell d'anys vivint sol i al cap de 2 anys doncs, va vindre la Clàudia i farà uns 3 anys que vivim junts. Volem vendre aquesta casa perquè al final hi ha projectes de futur i de vida que és un lloc molt maco, però creiem que ens fa falta una miqueta més d'espai i hem escollit Mont Penedès perquè n'hem sentit a parlar bé i hem tingut bones recomanacions i crec que el feeling amb les persones de Mont Penedès també ha sigut immediat, no? El meu lloc preferit de casa queda molt malament, no? Però és el sofà. Però perquè quan jo arribo de treballar, jo soc mestra, i quan arribo de treballar, sobretot a l'hivern, el sol entra per la finestra del menjador i fa aquell solet molt càlid que et venen ganes de dormir, no? I és un lloc molt acollidor de la casa. I jo crec que el millor record és mentre preparàvem el casament. Bueno, jo crec que és un molt bon record, almenys per mi. Em sembla estupendo. Els futurs propietaris de la casa els diria que és un lloc molt tranquil, que està a un pas del centre, si en un moment estàs al centre per anar a fer qualsevol encàrrec o anar a fer el que sigui, però també en un moment estàs a dalt a la muntanya de Sant Pau per fer exercici. Hi ha el complex aquàtic aquí al costat. Tens aquí per fer esport, vull dir que la situació... La piscina és molt tranquil·la també, som molt pocs veïns a aquest bloc.